La piscina municipal de Roses ha tingut d'adaptar el sistema de reserves online per optimitzar al màxim les possibilitats d'ús dels diferents espais esportius per tal de poder atendre totes les peticions a les actuals condicions d'obertura que comporten restriccions significatives a l'aforament. Aquest sistema permet complir estrictament amb els aforaments de cada espai, esglaonar els diferents usos per evitar massificacions i informar a través de la web del nivell d'ocupació a temps real, però alhora també té un inconvenient que si es dona de forma molt freqüent fa que moltes places quedin desocupades i no s'arribi al màxim d'aforament en els diferents espais i a les activitats dirigides quan aquestes podrien ser ocupades per altres usuaris. Per aquest motiu s'ha decidit penalitzar aquelles persones que facin una reserva i no s'hi presentin sense haver-la anul·lat prèviament. Això fa que aquella plaça no pugui ser ocupada per un altre usuari o abonat. Hi ha molta gent que, torno a dir, a lo millor un descuit o no perquè volguessin, no s'han presentat. Però això és molt important, validar amb el xip. Nosaltres aconsellem de poder validar amb el xip perquè d'aquesta manera queda la reserva com que tu has vingut, ¿vale? En cas de no venir, el millor és trucar, és amb el tòtem anul·lar la reserva o bé des de la web de la piscina, piscinaroses.cat, anem a la zona privada, anem a moviments i anul·lem. I a partir d'aquí tothom pot gaudir de tot l'espai esportiu de la piscina. Per tal de poder tenir un major control, s'ha adaptat el programa de gestió de reserves perquè de forma automàtica detecti qui és reincident en el fet d'ocupar una plaça i no presentar-se sense haver anul·lat prèviament la reserva. La penalització que es començarà a aplicar a partir del proper dilluns consisteix en que els usuaris i abonats que constin com a no presentats 2 vegades en un període de 14 dies quedaran sense poder fer reserves online durant 2 dies i aquestes les hauran de fer presencialment en el moment de l'accés a l'equipament. Passades les 48 hores recuperaran automàticament la funcionalitat de reserves online.